curtet, 26 quilòmetres, 6 trams, era un ratll totalment a l'esprint, llavors doncs, bueno, hem intentat apretar ja el primer bucle, hem endeminar les rodes, perquè teníem una mica de dubte si hi haurien humitats o no, estava tot molt sec, hem agafat un bon ritme, hem marcat els 2 primers scratch, vull dir que no, molt bé. El segon bucle també hem anat bé, en el tram de la Collada del Vilar hem tingut un ensurt just a la sortida, ja que se'ns ha parat el cotxe, hem perdut 7 o 8 segons, que hem intentat recuperar durant el tram, forçant una mica, però bueno, al final de tram només havíem perdut 1,8. I en l'últim bucle doncs, bueno, hem intentat marcar una mica el ritme, hem fet els 2 scratch un altre cop, i bueno, contents, hem guanyat el ratll per 6a vegada, i és el ratll de casa, i bueno, molt ambient, vull dir, el ratll curtet, però bueno, hem disfrutat per lo curt que ha sigut un ratll intens.